7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tota aquesta gran família avui té un somriure de gratitud que correspon a aquesta onzena nit de construir junts el futur. Nosaltres ens hem proposat de superar la discapacitat, l'autisme i el trastorn mental. I ho aconseguirem. Farem més curta la distància que hi ha entre la desigualtat, entre la diferència i la igualtat. És el que volem fer. I accions com les d'avui, de PortAventura, que ha crescut en moltes direccions, però no s'ha obligat de créixer en la direcció de la dimensió social i la col·laboració social, ens fan més valents, ens donen més seguretat i ens fan creure més en aquest futur. Perquè tots vostès aquesta nit, sopant, estan ajudant aquesta causa. Per tant, en nom de totes aquestes persones i d'aquesta feina, els agraeixo moltíssim a la Fundació PortAventura i a tots vostès que aquesta màgica nit reverteixi en profit d'aquests objectius. Moltes gràcies i bon vespre.